dir que... que hem de respectar a tothom i... i tot això. Hay que vigilar. Que no hay ningún ladrón. Fan propostes de problemàtiques, de dificultats que tenen ells a la via pública o tenen ells per relacionar-se amb els altres o per gaudir del lleure o per treballar o per ocupar-se el temps. Ens agradaria escoltar les vostres veus. També se puede hablar de los robos y de la seguridad. També, sí, sí. ¿Encuentran alguna dificultad o algo o alguna idea para poder mejorar la calidad?